jo, com a doula de la mort, el que faig és fer un acompanyament a les persones pot ser des de que et diagnostiquen una malaltia que pot acabar amb mort o no, fins a una persona que està realment en el procés de final de vida. Una part molt important per mi és l'acompanyament als familiars i als éssers estimats, no? que estan al voltant d'aquestes persones, i tot el procés després de dol. Això és, per mi, el principal. Després, preparar cerimònies, no? Podem fer moltes coses, però la meva part que jo més em dedico és a l'acompanyament en aquestes 4 coses que t'he dit. Jo quan tenia 9 anys vaig tenir una experiència amb la mort per mi bastant traumàtica, que va ser la mort del meu amic Sergi. En aquell moment es va morir i ja, no se'n parlava, no passava res, i jo va ser un neguit que vaig tenir durant la meva infantesa i durant la meva adolescència, no? Buscant moltes respostes, buscant què passa, no? Per què jo no veig a la persona, bueno, un neguit, i jo crec que vaig començar a ser doula o a buscar aquest camí des del terror més terror, no? S'ha mort algú, no està, què passa, no? Com plantejar què és la vida, no? Perquè al final em va portar a dir què és la vida, o sigui, estic aquí, de cop i volta no hi soc. Bueno, tot això va ser un procés llarg i no agradable en molts moments, i en altres sí, no? Per a la meva història mental, i al final, bé, la meva curiositat em va portar una mica a buscar algun voluntariat que estigui relacionat amb la gent, sobretot amb gent gran, perquè jo ho relacionava més amb la mort, i vaig començar a fer voluntariat aquí a la Fundació Santa Susanna, un voluntariat com normal, de tot, de festes, d'ajudar la gent, i després es va crear un grup específic de final de vida, i que encara en formo part d'aquest voluntariat de final de vida. I això, bueno, aquesta història meva va fer que estudiés per ser auxiliar d'infermeria, vaig treballar a la residència de la Fundació Santa Susanna, i la vida em va portar a descobrir que hi havia una formació específica de doula de la mort, i vaig dir, doncs aquesta és la meva, no? Vaig fer la formació i després de pensar-ho molt vaig dir, vull lluitar per la meva vocació, que és aquesta, i fer-ne una professió. I dir-li al món, no? Existim, les doules de la mort, i fem acompanyaments. La persona necessita que hi hagi algú. O sigui, no que hi hagi algú que a vegades em diuen ai, però és que es va morir que jo vaig baixar a comprar, no? No. La persona ha de saber que està acompanyada. És igual. La persona té una necessitat, a part d'estar acompanyada, com de respostes, que moltes vegades no li podem donar perquè fas una feina i al final la persona es respon ella mateixa, no? Però hi ha una necessitat de sentir-te... És que és acompanyat, no? D'algú que t'escolti. Jo m'he trobat a gent que davant de la família, doncs, no? Un comportament normal, i marxar a la família, no? I desfogar-se. Clar, una doula de la mort, com que al no tenir aquest vincle emocional, és més fàcil. Hi ha molta gent que et diu això, no? Quan estàs a soles, no? O tinc por, o estic patint, però no vull que la família... Però se'ls ha d'ajudar igualment a fer veure que sí, que la família ha d'estar. Tots hem de saber què passa. O sigui, estic trist,
tinc por, no? I nosaltres acompanyem a que la família connecti amb aquesta història, no? Connecti que al final és el que et dic, amb aquest amor, no? De dir, bueno, doncs, vale, no? Doncs no, clar que no et vols morir, però estem aquí i podem tirar d'un llegat de vida, no? Que hem viscut, que hem tingut, que hi ha darrere d'aquesta persona, no? Hi ha moltes vivències. Vull dir que la família, jo sempre demano el permís, no, de la persona, però sempre li dic, els hem d'incloure en el teu, no patiment, però amb els teus neguits d'aquest moment, els hem d'incloure, perquè serà molt millor per tots. Tu per marxar i els que es queden és una altra història. Clar, en un equip multidisciplinar que hi hagi el metge, la infermera, la treballadora social, la psicòloga i la doula de la mort, no? Perquè la doula de la mort és específica amb això, no? Fa un acompanyament des de l'emocional, l'espiritual, és un acompanyament específic d'això, no? Jo no et podré resoldre coses que una psicòloga et podrà resoldre, però jo t'ajudaré amb tot el tema, amb tot el que estigui relacionat amb la mort, que estarà superrelacionat amb la teva vida. O sigui, al final, moltes vegades, acabes parlant de vida més que de mort. Però per això penso que és com molt específic, no? Aquests familiars, no? I més que ajudar-los potser fora d'aquella habitació, dins, no? O sigui, que aquell grup, que aquella zona, que aquell lloc sagrat, que per mi es crea un lloc sagrat, es pugui viure. No? És que les paraules, no? Que dius, això ho hem de viure, no? Sembla que sigui com raro, no? Viure la mort, és que la mort s'ha de viure i has d'ajudar, no? A la gent i a mi mateixa el dia que em toqui, no? Jo vull viure la meva mort. Això va una mica també per situacions i per edats també. No és el mateix quan jo he acompanyat a un noi de 34 anys amb un nen petit que et diu quina putada, i perdó, no? Que et diuen quina putada, no? Que jo no m'ho pensava això i has de treballar des d'aquí. O una persona gran, un avi, que normalment la seva frase és no em fa por morir, però vull veure els meus nets com creixen, no? Jo penso que el temor que tenim, el que ens fa dir, uix, no, és el que es queda. No? Volem, no? Veure els nostres fills, volem veure... O sigui, no volem que se'ns acabi aquesta pel·lícula de la nostra vida, no? I això hem de ser conscients des de sempre, perquè la mort està aquí, ara mateix. O sigui, no, la gent diu, no, bueno, s'ha mort aquell, i és el veí de no sé on, no? Però és que nosaltres portem la mort a sobre i moltes vegades no en som conscients, que no és per estar tot el dia pensant, però potser en un grup d'amics s'ha parlat de la mort. Ei, escolteu, que si jo em trobo en aquesta situació, jo aquest noi que vaig acompanyar de 34 anys no volia veure els seus amics. No els volia veure, perquè el connectava amb la vida que ell no tindria. Bueno, s'ha de respectar. Vam treballar el tema, però, saps? És que bueno, és això, no? Aquest acompanyament és... Jo sempre dic que a mi em flipa, perquè cada acompanyament, cada vida, o sigui, per mi és un regal, per mi és un uau, no? Que pots treure coses de tot arreu. La gent no es vol morir en conflictes, que no passa res, que et pots morir en un conflicte, però això angoixa. Per això jo sempre que parlo amb la gent dic, aviam, dins del grau que es pugui, els conflictes els hem de fer una mica així, no? Però els conflictes amb gent molt propera és el més fumut, no? I a vegades, bueno, doncs això, apareixem nosaltres i pots fer, doncs, escriure una carta, no? Què li vols deixar dit? No passa res perquè en aquest moment diguis, doncs em vaig equivocar o això no em va agradar, no? És ajudar
a entendre igualment, no? O un fill, no? Que no es parla amb un pare, no? Ara no l'has de parlar perquè s'estigui morint, no, però podem estirar moltes coses d'aquí. Et puc ajudar a que no et quedi un rotllo de, hosti, no li vaig dir tot allò que pensava, perquè tu t'estiguis morint no vol dir que un fill no et pugui dir ostres, doncs mira, aquí pam i pam. Amb l'ajuda de doula, tot això es fa d'una manera que després et diuen mai m'ho hagués pensat que jo li hagués dit al meu pare ABCD, no? Però des de l'amor. Quan es fa això, pots tancar molts conflictes, moltes històries i, inclús que cadascú es quedi amb la seva història, però d'una altra manera. Hi ha molts moments que jo me'ls emporto com regals, com superregals, de gent que m'ha donat en els últims moments i que, a més, m'han anat confirmant inclús moltes pors que jo he tingut amb mi mateixa, no? M'han anat confirmant que al final tot és amor, no? I des de l'amor es viu la vida i es viu la mort, no? I llavors, hi ha moltes coses, molta gent que m'ha posat a mi també en jaque, no? Perquè a vegades no és fàcil. Jo t'estic explicant aquí coses molt així, però també he tingut persones que han estat molt enfadades amb la vida i amb la mort, no? I això a mi també em rebota cap a mi, de dir, és veritat, perquè jo també he estat enfadada moltes vegades amb la vida i amb la mort. Jo sempre dono les gràcies a totes les famílies que em deixen participar en el seu comiat de la persona, perquè jo aprenc, jo m'enfrento cada vegada a la meva pròpia mort. Sí que crec que evita parlar de la mort. Sí que és veritat que ara hi ha com una mica de... s'està obrint una mica això, però sí que ho evitem, no? Sembla que si parles de la mort l'estàs cridant, no? A vegades a mi m'ho han dit, no? Ai, no parlis tant de la mort que sembla que l'estiguis cridant. Sí que s'evita, no som conscients que ens podem preparar per la mort, no? Pensem, mort, pam, pim, patiment, plas i ja està, no? I es poden fer moltes coses, no? Et pots preparar, pots deixar escrites moltes coses, pots parlar, no? Jo sempre ho dic, jo no vull sobreviure a les meves filles, però jo he parlat de la mort amb les meves filles i què volen si es moren, no? I penses, ostres, una mica psicòpata, no, perquè la vida és això. O sigui, s'ha de parlar, s'ha de posar la mort a sobre la taula, sin obsesiones, sense estar tot el dia allà, però s'ha de posar. La persona que tens al costat, saps si li fa por la mort? No. Si es mor, saps el que vol? Com vol que sigui el seu acomiadament? Això ho sabem? Això jo sempre deixo aquesta reflexió, cadascú que pensi, la parella és igual, o el fill, o el pare, la mare, el meu germà, jo sé què vol, n'hem parlat 10 minuts, si no fa falta, no es fa. No es fa perquè ho associem molt amb la pena, amb coses així que, amb la nostra por, jo sempre vaig a un mateix, i s'ha de fer, s'ha de posar, per això els espais aquests, a la cooperativa, que faig aquests parlem de la mort i ve la gent i venen així, però se'n van així, i no és que se'n vagin amb respostes, no, se'n van que han pogut parlar, i és molt gratificant, perquè jo sempre dic, no us heu d'emportar d'aquí ni respostes, és fer una reflexió de mort i ho associem sempre, surt la vida. I, doncs faig autocura, jo també faig mis teràpies, meditant, a mi em va molt bé, doncs moltes vegades puc estar aquí asseguda, tanco els ulls, faig una meditació, agraeixo molt, o sigui, quan acabo de passar un acompanyament que és bastant dur,
agraeixo a la vida que m'hagi fet partícip d'allò. No sé, jo tinc com una filosofia molt d'agraïment, no? De tot el que passa, doncs agrair. Jo primer diria vida i jo diria transformació. Clar, és que això ja... Jo a la societat li diria, parlem-ne, no oblidem el llegat de vida, no oblidem la nostra vida i agafem consciència de la nostra mort, que està. No ens oblidem, no? Naixem, morim, la vida, no? O sigui, com deia abans, no? Toquem de peus a terra i hem de ser conscients que som finits, no? I llavors, a partir d'aquí, què em passa a mi quan ho penso? L'ermita del Remei a mi em dóna pau. És un lloc on s'escolten cotxes, però tota l'estona s'escolten molts ocells, gossos. Crec que és natura i a mi em baixa totes les revolucions. Vull dir que per mi és un espai màgic. O sigui, estàs com així, vens aquí, seus, respires i dius, mira, saps? És com que a mi em baixa molt les revolucions i em dona molta pau. És bo creure en qualsevol cosa, com li deia amb ella, no? Perquè no creure també és creure. O sigui, el que tu et deixi tranquil, és igual, la fantasia més fantasia. Acompanyar els nens és molt fàcil, enteneu-me, és fàcil perquè la història que es munten, no? De la mort, que estaré allà, no? Vaig a buscar l'avi, veuré el gosset, aquell que se'n va morir. O sigui, tot el que a una persona li doni pau és vàlid. Jo em convertiré en pàjaro meravellós, jo no seré res, no? Però estic tranquil. O sigui, no... Quan dius, no? Quan diem les creences, és que tots creiem, o sigui, creiem, perquè creiem en alguna cosa, encara que sigui res, no? Ja és creure. Vull dir que és necessari, o sigui, amb Déu no, o sigui, és necessari creure o muntar-te la teva història, el que vulguis. Jo sempre dic a la gent que té experiències properes a la mort que les ha d'explicar, i el primer que em diuen és no, que es pensaran que estic boig. I dic, vale, vinga, doncs ja buscarem un lloc, però hi ha molta gent que té experiències, jo no n'he tingut, però a mi m'han explicat experiències i n'he mig viscut una acompanyant a una senyora a morir. I ja aquí te flipes ja molt... O sigui, és que quan fas acompanyament, o sigui, tot allò que dius, no, és com sí, saps? És com que hi ha... Jo crec que hi ha molt més que no sabem,